Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Després d'una nit de pluja i vent, el cel s'obre perquè puguem continuar amb la nostra ruta. De camí, creuem el port pesquer de Loch Inver. I ens dirigim cap a la nostra nova destinació, aquesta vegada cap a l'interior. Com a tots els castells, existeixen diferents llegendes més o menys creïbles, però la seva història real data del 1650. Quan el marquès de Montrose, un dels grans generals del rei Carles I, durant les guerres civils escoceses, va buscar refugi al castell després de ser derrotat. Però els MacLeod el van trair i el van lliurar als Covenanters, moviment religiós i polític escocès del segle XVII, i el van executar a Edimburg. Aquesta traïció va marcar molt la reputació del clan. Cap al 1737, el castell va ser atacat pels Mackenzie, enemics tradicionals dels MacLeod, i el van incendiar. Des de llavors mai es va reconstruir i va quedar, com el veiem ara, una ruïna solitària als quatre vents i a la vora del llac. Ei, Jordi, què passau? Què? Hosti, sí, tu. Quin susto. Ens ha caigut... Hem perdut el dron. S'ha caigut, ha tropeçat contra unes branques i... Sort de l'aplicació de DJI que hi ha una opció de buscar-mi dron. Bueno, i més o menys, entre l'aplicació i la intuïció l'hem trobat. Ei, qui l'ha trobat? La Tere. Ah! La Tere de... Digue-ho! On és Tere, deies? Anem a veure la Maria. Anem a veure la Maria. Calder House va ser construïda el 1726 pels Mackenzie, que havien conquerit abans el castell als MacLeod. L'objectiu era clar: deixar enrere la imatge del castell feudal i demostrar modernitat i estatus, amb una mansió d'estil georgià molt més oberta i lluminosa que els vells castells. Però la família Mackenzie mai la va gaudir. Les despeses els van arruïnar i pocs anys després la casa va ser cremada misteriosament. Alguns diuen que va ser obra d'enemics i d'altres que va ser un incendi accidental.
Té fama de ser un lloc on la gent del país no s'hi acosta gaire a la nit, doncs els fantasmes dels Mackenzie encara ronden la seva antiga llar. On ets? Guapo, Anem a la cova dels ossos. A És una cova on hi havia... Bueno, li diuen la cova dels ossos, suposo perquè hi havia ossos. Tot i que se'ns està fent tard, ens arribem a Bone Caves. El paisatge que ens envolta és espectacular. Quan els arqueòlegs la van excavar, al segle XIX, hi van trobar restes d'animals que ja feia milers d'anys que hi havien existit a Escòcia. Rens, llops, lleopards i fins i tot ossos de les cavernes. També s'hi va trobar restes humanes, cosa que va fer pensar que les coves van ser utilitzades com a lloc d'enterrament o refugi. Bé, estem fent la ruta de la cova dels ossos, però se'ns està fent una mica tard. La cova d'alguna manera queda allà dalt, encara queda temps, bueno, queda bastant rato de l'excursió. Ho deixem per un altre dia. Tirem avall, que tenim diverses coses que fer. Més coses que veure, vinga. I anem seguint el viatge. Som-hi! Som-hi! El camí discorreix per un corriol amb una longitud aproximada de 4,5 quilòmetres d'anada i uns altres de tornada, i un desnivell moderat. Ja hem arribat a la cova, però dels ossos, però la ruta molt xulo, molt xulo. Sí. Seguim ruta cap a Ulapol, vale? Vinga, Vinga, som-hi. som-hi. Continuem dirigint-nos cap al sud, amb la presència inconfundible del Quinag. No és un sol cim, sinó una muntanya allargada amb 3 cims principals. S'anomenen corbets, cims entre 700 i 1.000 metres. La carretera s'endinsa dins un territori salvatge, on els llacs es multipliquen com a miralls trencats, entre muntanyes i camins.
El camí serpenteja, puja i baixa, seguint el relleu indòmit, amb cada revolt regalant-nos una nova perspectiva. I així, entre corbes i paisatges, arribem finalment a Ullapol, un petit port blanc i tranquil a la vora del llac. Bé, hem acabat ja de fer la ruta de la NC 500. Hem arribat a un càmping passat Ullapol. Són... no sé quina hora és, 3:15. I bueno, estic fent aquí una mica de carn i la Tere ha anat a rentar uns cigrons. I en aquest capítol hem visitat Lochmere, hem continuat cap a Loch Ascent, cap a Ordred Castle, Calda House, The Bone Caves i hem acabat a Killohew. I en el proper capítol gaudirem dels paisatges que ens ofereix l'Applecross. Estem en el Balag Navà, que li diuen, vol dir pas de bestiar. Compartirem carretera amb una gent molt curiosa. I gaudint de diferents paisatges arribarem a Loch Carron. Ens acompanyeu?